Ens trobem en temps de pandèmia, temps difícils, en els quals se'ns han vist trencats tots els plans, hem hagut d'adaptar-nos a canvis constants, sense poder planificar, sense poder pensar més enllà de 15 dies. Aquesta pandèmia ens està afectant en tots els àmbits, fins i tot sense que ens n'adonem. Tots ens movem, però segurament molt menys que abans de que aparegués aquest virus. Comencem parlant pel teletreball. Treballar des de casa ens ha pogut portar coses bones, però també moltes de negatives, entre les quals hi ha la reducció del nostre moviment. Això, si unim a la limitació de la nostra mobilitat i els tancaments intermitents de gimnasos, activitats esportives, ens fa acostar vertiginosament al sedentarisme, aquell estil de vida tan perillós per a la nostra salut, al qual cal posar-li fre immediatament, ja que cal tenir present que el nostre país ja es troba entre els països d'Europa amb més sedentarisme. És necessari que introduïm el moviment a la nostra vida diària. Per poder fer-ho de manera efectiva, cal tenir present dos aspectes molt importants, que serien el temps i la motivació. Cal començar a introduir activitat física de manera molt gradual, anar augmentant el moviment en les nostres activitats quotidianes. Podem fer-ho deixant de banda els ascensors i pujar i baixar les escales, agafar el cotxe només per als desplaçaments imprescindibles i triant sempre l'opció d'anar caminant. També és important que no ens oblidem d'aixecar-nos i moure'ns quan estem moltes hores al sofà o davant de l'ordinador. A partir d'aquí, ja només cal anar introduint exercicis de més intensitat i algun treball de força, rutines molt senzilles i fàcils que amb una dedicació de 30 minuts al dia ja ens aporten salut i moviment. La motivació va molt lligada als objectius, però aquests han de ser reals, factibles. Podeu buscar un gran objectiu, però aquest s'ha de desgranar en fites petites més assequibles. També és imprescindible tenir present la nostra realitat. Cadascú té una realitat diferent. Per això és important buscar un moment del dia, un temps disponible que tinguem, un espai, material que tinguem a la nostra abast. No tothom pot anar a un gimnàs, però tots podem buscar un lloc a la nostra llar, un forat al dia, per a nosaltres, per a dedicar-ho al nostre cos i a la nostra salut. Per últim, no ens oblidem de la constància. Aquesta és la que ens farà arribar al nostre objectiu. Aquesta constància és important i també és important compartir aquest objectiu i els diferents reptes amb companys o família. Això ens pot ajudar a motivar-nos i ens ajudarà a assolir fites plegats. Una bona idea és començar aquest canvi d'hàbits en família, introduir hàbits saludables dins del nucli familiar. Algunes propostes serien compartir sortides en bici, passejades, experimentar i gaudir noves activitats junts i fins i tot repartir les tasques de la llar per tal que tothom tingui el seu moviment diari o setmanal assegurat.